En diferit, des de Sabadell, comença Els Engels de Marx. Benvingudes i benvinguts a un nou capítol de Els Engels de Marx. Avui, per començar, havíem pensat en posar una cançó per fer un homenatge al pròxim president de la Generalitat de Catalunya, així que endavant. 3, 2, 1. Pegar con dulces, comprar un chaval con un don, los inventos. Poder mental total, su mascota es de metal. ¡Wuf, wuf! Salvando el mundo en un momento. Esta... Eso. De Jimmy Neutron. Las aventuras de Jimmy Neutron, el niño inventor. Dale, Pere Aragonès. Calfa el Pere Aragonès des d'aquí, des de l'estudi de Sabadell, per això que li acabem de fer, ho sentim molt. I bé, han passat moltes coses des que vam gravar l'últim programa, així que vam acabar, de fet, parlant de com pensaríem, què serien les eleccions, fer un debatillo així de 10 minutets, i ara ens trobem amb un percal bastant important a Catalunya. Llavors, què n'opineu dels resultats de les eleccions? Que esteu contents? Tindrem el mateix govern de merda dels últims 3 anys. Sí. Oi? Aquest és bon resum. Sí. És bon resum. L'única putada és que ja l'altra dreta ha entrat amb la cara descoberta. Hay 11 ratas. Hay 11 rates, correcte, no sé qui ho va dir, però tota la raó. Sí. I... Com que no saps qui ho ha dit? Lo de les 11 rates, qui ho va dir? Jo? No, però vaig veure un tuit que deia Ah, això. sí. A ver, no és idea original, vull dir. Ah, per això, sí, clar que ho has dit tu, t'estic veient. Aquí l'Andrea no deixant que l'Albert Sí, s'emporti era un crèdit per tuit coses. que ficava que la presidenta de Laura Borràs hauria de ser presidenta de no sé quants diputats i 11 rates. Crec que era la Gallifantes, pot ser? No ho sé, no me'n Uf, que palo recordo. de mujer. Sí, bueno. Bueno, ja està. Ja està. Perdó. Vale. Jo No sé crec per què demano perdó, però- que lo bo de que la Laura Borràs sigui la presidenta del Parlament és que no serà la presidenta de la Generalitat. Possiblement. I Sí. ja. Ja és l'únic. Ja està, és que no... I que potser torna Puigdemont. Ja us haurem de dedicar una canció a ell, també. Puigdemont, Una canció. el nostre Ojo. president. Ja haurem de ficar la de Harry Potter. Puigdemont a prisió. Ai, perdó. Sí. M'ha vingut al cap. Sí, no, clar. I Artur Mas? I poquito Càmera de más. gas. Jo- Càmera de gas. L'única esperança que tinc jo és que dissolguin la Brimo i... Sí, Bueno. I la Arro, i... Sí. Una cosa, això de I la... la Poli i els Mossos, per què no? Que els dissolguin Sí. en àcid. A una Que li banyera. No passa És res. bromi! Pregunta que llenço jo aquí. Si li donguessin la Conselleria d'Interior a la CUP, què passaria de veritat? No què volen fer, què passaria de veritat? Jo crec que no els resoldrà la No, Brimo. sí, És una eina molt potent evidentment. per fer repressió. No li interessa. O sigui, Però no si és... la CUP tingués la Conselleria d'Interior... Però tu creus que els deixarien? O sigui, que no hi hagués una revolta de la policia en plan golpe d'estado de los Mossos, me lo estoy inventando, però és una cosa... Si són gent molt maca i Sí, són bravíssimes persones. molt sèria. Sí. Tu saps el que diuen de... ¿Qué? Si no el toro se extinguiría? Fue lo Doncs, mismo. Sense els Mossos, la droga, què? No, que no estem no estem pensant Parla amb a- els narcos, a veure com Clar, parlen allà. Clar, els clar, horaris és que no cada mes. pensem en les famílies més vulnerables. Claro, que es Sí, dedican són els narcos. a la venta de Totalment. cocaïna. Vaig veure Bueno, com l'altre com. dia a les notícies que han canviat la típica lanxa que tenen els narcos i ara Sí. és com un vaixell que té com vidres o no sé quina cosa de camuflatge i em va semblar molt guapo. T'estàs explicant fatal com que vidres. No, clar. Sí, era Camuflatge, saps no? la típica lanxa d'aquestes de Sí, plàstic, sí. típico narco Sí, a muerte? sí, sí. Aquí Doncs l'Albert era un vaixell, explicant Vale. el seu proper vaixell, negoci. vale? Sí. Qué lástima. Ojalá el mío. I pues això, en comptes de ser la lanxa era un puto vaixell que dius, hòstia, això es veu més que una lanxa. Vale, sí. Però es veu que tenia com un sistema que
només es podia veure... O sigui que no ho detectaven des de dalt. Vale. Genial. Era Vale, o sigui, hòstia, tio. amb merdes, o sigui, amb miralls el que feien era camuflar-se amb Algo l'aigua així. del mar. Algo Està així. bona, La veritat que sí. Està Bueno, guai. així resumint, pues hem decidit, hem parlat que les eleccions pues, eren la misma puta mierda i hem acabat parlant de drogues. Sí. Sí, Bueno, és que bon ens tema, anem molt de la bon olla, tema. eh? Bueno, o sigui, el sí. guió... Bueno. Quique? no passa nada. Quique? Vale, Bueno, han passat més coses. the next també. one, sí. Vale, jo havia pensat, perquè en principi anàvem també a comentar una mica com tot el tema del 8M, però jo crec que és un tema tan dens que algun dia haurem de xerrar-ne Obrir el meló. exclusivament, única i Bueno. exclusivament. Sí, sí, Obrir el sec- melonet i seccions. parlar. I Sí. també el seu seria parlar del 9M i de com... 9M? 9M. Clar, en plan, és El el dia dia que següent. totes les empreses, després de ficar el seu logo de color rosa, pues, el borren. No, Violeta, però, violeta. Però els codis Empreses i descompte, la Guàrdia Civil, els ojo. codis descompte per vendre més duren tota la setmana i tot el mes, perquè és el mes de la mujer, saps? bueno. Vaig a fer un shout-out també a una Vale, compte vale. d'Instagram que va penjar un post boníssim sobre el 9M, que crec que el Miqui, de fet, el va veure, vale? El compte es diu Zorras Regular, vale? Zorra regular. El vau veure? No. No, crec que no. Vale. Y posa... És com Neutral Good. Feliz però 9 de sobre- marzo, el día oficial de olvidarte de todas las cosas que compartiste ayer en las stories y Ah, volver això a ho he tratar vist, a això ho he las vist. mujeres como máquinas expendedoras de sexo y de Això terapia. ho Vale, vaig veure, sí. és veritat, sí. Vale? L'únic que comentarem avui serà aquest postureo màxim que hi ha el 8 de Real. març i que després del dia se olvida. Sí, sí. No, i en part, la puta penya, en plan, gràcies mamà, gràcies abuela, perdona, el Sí. point, o sigui, ok, però que el point és aquest, No. saps? En Bueno, plan- que et felicitin. Ah, sí, sí. Però com A seré... mi que em felicitin amb manera, L'Albert és feminista perquè té una germana. Clar. Claro. Clar. Com I l'altre adivina, Alejandro. adivina quién va a Claro. parir. No, perquè tinc germà. Adivina quién va a parir. La La meva meva mare. mare. Claro. No es que puc ser todos masclista, tenemos tío. madre. Claro, ¿Cómo claro. podemos ser machistas si todos tenemos madre? Clar, és que Exacte. és És que algo que és hemos- intrínsec. Claro. Clar, Sí, si no tens claro. mare, poder sí. Exactamente. Però si no... No, si no tens mare, per què collons has de ser feminista? Ja Clar, ves. No, clar. i, bueno, tothom ha sortit d'una vagina, o sigui, esto és... No, sí, és pot per ser un això. home trans. Eh? Pot ser un home trans. És veritat. Però igualment, què passa? Ets un home trans, però tens Bueno, vagina i llavors úter. la teva sí, mare sí, no t'ha va, parit, sí. t'ha parit el T'ha teu parit ton pare. pare. Bueno, Bueno. però el point de que has sortit per una vagina, sí. Però estem parlant del no, 8M bueno, de dones. bueno. És un- Per cesària. Bueno, que També. todo el mundo ha crecido en un útero. Si ¿Sí? surts per ¿No cesària, hay tens més discussió? opcions Sí, de ser en resum, masclista. En resum, sí. Ah. Que sí. Que sí. Que si Si neixes surt- per cesària, tens més opcions de ser masclista. S'hauria de fer un estudi. S'hauria de fer un no, estudi, eh? clar. S'hauria de fer un estudi. Bueno, ja està. Ara, següent. Proposta Després del tema de la maternitat, Exacte, doncs això. Ah, sí, també cosetes més per comentar, vale, perquè a part d'haver hagut les eleccions, del meollo del tema del Dia de la Dona, que si celebrava, que si no sé què. Urquinaona 2. Exacte. Fem un minut de silenci per tots els containers. Sí, i per les llambordes. jo deixaria en... Es que ya nadie piensa en las llambordes. 10 segons, 10 Tío, es segons. que Gucci está 10 perdiendo segons. mucho dinero, 10 segons de ¿sabes? silenci, pels containidors. Silenci. Ja. Ja Ja estaria. està, no? Que s'ha fet dur, S'ha eh? fet Estona dur, 10 patrocinada. Va segons fer més molta durs de la pena història. Estona contenidor patrocinada de per plàstic. Convergència. Jo tinc una El pregunta. plàstic crema més fort i em va fer molta pena. Quin és el contenidor que us agrada més? Si els contenidors... O una altra pregunta millor encara. Si els contenidors fossin els Tinky Winkies... Els Tinky Winkies... Els Teletubbies... Uau! Vale? els Teletubbies, quin seria cadascun? O sigui, qui seria el Tinky Winky, per exemple? El Tinky Winky era El lila. vidre. Sí, clar, però no hi ha... Però cap- lila. Aviam, No, jo què? tindria tot clar menys el lila i el vermell. Clar. El vermell... O sigui, el Dipsy és material verd, mèdic, per tant, vidre. Vermell és material mèdic. No, la Tinky Winky Dipsy... Dipsy? Tinky Winky Dipsy... La seria el de plàstic, perquè és groc. Vale. Però el Tinky Winky la por Jo dic Tinky Winky resta. i la por Vamos, orgànic. que resta. Ai, pobre por, tio, també. Era més petit. És que el de l'orgànic és el més petit. Sí, també és a veritat. És l'orgànic veritat. m'indigna molt que normalment el forat és molt petit i la penya... Ah, no, el meu em les tapa, restes orgàniques és una bossa grossa, llavors és com... Un dia hem de fer secció de No. tipus de La containers. meva bossa orgànica Jo crec que està no petita. és gens interessant, això. Bueno, però... Zero interessant. Bueno. Bueno. Pues eso, que, en fin, que Pablo Hasél, tot va començar per el Pablo Hasél, però realment, a mi personalment, el Pablo Hasél, Me suda. sincerament. Però O ojo, sigui, Pablo Hasél, que havia fet coses. Claro, Aquest és no, la l'argument gent principal. dient, en plan, clar, aquest tio té antecedents. Que no I, és un santo. saps allò de Esteban? I
I, lo mismo, en plan, i, Sí. antecedents, i... Bueno, Bueno, però és que la cosa sí. és que va ser... O sigui, la gent que no s'ho ha pres com... Va ser un detonant. O sigui, Sí, exacte. Si no hagués hagut un clima i un context de merda, Exacte. saps? Lo del Pablo Hasél no peta d'esta manera, petaria de otra. També està com relacionat, vull dir, si no, o sigui, vull dir, el Pablo Hasél ha passat Bueno, perquè clar, vivim ha en un passat. sistema de merda, o sigui, si no, no passaria, sí, saps? no passaria, totalment. I això, i quina manera de criminalitzar els joves, Clar. molt fortament. Bueno, en general, qualsevol moviment Hòstia. de masses és criminalitzat. I... perquè és que estic estudiant psicologia. Aquí volia que anessis, ja t'estava veient on estic fent anaves. una Jo crec que assignatura... el moviment Aquí de va- masses hi va explicar important algo. és trobar un lloguer barat. Anava a explicar alguna Ah, cosa. perdó. Ja faig una assignatura que es diu Acció Col·lectiva i m'he llegit els apunts, vale? I en M'he llegit els plan, apunts. en plan, em va semblar com molt interessant, no? Com, o sigui, opinions de senyors que porten morts com molt de temps, o sigui, és com que sempre les accions col·lectives, les accions de masses, sempre han estat molt criminalitzades perquè aquestes revoltes, manifestacions normalment han sigut per part de la gent més pobra, del moviment obrer. Llavors és com que des de dalt els rics, els pensadors, sempre ens han vist com tontos, en plan, mira los tontos estos que se manifestan, que són incultos. Perquè és això, vull dir, la gent rica quan es manifesta per adquirir més privilegis, però quan els obrers o la gent de baix es manifesta és per obtenir drets. Llavors, com els nostres drets els hi molesten, doncs llavors és com, las pestadas estos que no tienen ni puta idea de la vida. Sí, totalment. Pues no, chavales, pues no. I ja està. Però això de fet és superrepresentatiu quan, per exemple, no sé si ho vau veure, però el Risto va fer una entrevista a la portaveu de RAN Nacional. No ho he vist perquè em poso negra. Jo- Jo no vaig fer l'entrevista, de fet no ho vaig veure, Un només minut. vaig veure un tros. Vaig durar un minut. No vaig durar jo més. també. Vaig veure el tros de Twitter, no? Sí. I és una I- part que el Risto, a més és que, mira, em va enervar fins És a que- uns punts perquè fot. O sigui, va posar, a mí que nunca me gusta dar mi opinión. Los Y no me gusta, cojones. i jo com, Sí, tu, sí, sí. o sea, Tu mi polla culo morena. 87. Saps? Vull dir, és el que més t'agrada, et paguen per això. Sí, Cállate la boca. Ets tertulià, de Rubén, o sigui, al és que ets final- famós per donar la seva puta Sí, opinió. i diu, és que a mi no me gusta dar mi opinió en una entrevista, bla, bla, bla. Bueno, el fet és que la va donar. I a part de que la va donar, va parlar des del seu privilegi d'un tio ric, un tio blanc, un tio hetero, un tio famós, Subnormal. amb una cara visible i que té com el respecte de tota la caspa del país. Real. I va parlar des d'un privilegi que sí, que les coses estan molt mal, però que no se solucionen així. I va ser com... I com es solucionen? Bueno, perquè ell, Saps? En ell plan- això és lo típic que et faria, rollo, un hombre contándole a una mujer cómo se soluciona el machismo. Ja. Lo mateix amb el Risto, amb el tema de tots els problemes que tenim la gent de classe obrera, que ell no ens sumarà en sa puta vida, saps? Des del seu privilegi diu, esto no se hace así, però perquè mai tindran problemes. Llavors, Exacte. el que has dit tu, exactament. Sí, sí, sí. Només afegeixo una cosa abans de l'Albert, i és que aquest senyor va dir que votava el PACMA, per tant, jo crec que l'opinió queda invalidada. Sí, ja està. Sí, no, que anava lligant amb això que diu del Risto, de que diu com s'han de fer les coses. Jo crec que un argument bastant sonat d'aquestes últimes setmanes és que això dels contenidors, això dels aparadors, Sí. etc., que no era la manera. Que quan s'havia aconseguit alguna cosa així, que a mi em feia molta gràcia. Cortando cabezas no se ha conseguido nada, anda la merda. No, o la aquí, canadenca aquí... va ser superpacífic. Sí. Correcte, Que correcte. es van tirar en dos tramvies, tio. Sí, sí, sí. Exacte, vaig veure la notícia que havien descarregat 2 tramvies i tal, i és I com... que, jo que sé, les sufragistes ficaven bombes. Exacte. Hola. Exacte. Saps? En I fi. aquest és el point. És que és això, estem com molt cansats i tenim una vida com super precària, o sigui, jo amb la psicòloga és el main tema, en plan, Sí, tia, en plan sí. joder, saps? He fet totes les coses que m'han dit els meus pares que faci per tenir una vida assequible, en plan de no, pues això, en plan, bé, i no ho tinc, saps? En plan, bueno, i encara que no ho hagués fet, també hauria de tenir-ho, saps? O sigui, llavors és això, és com que faré 25 anys, que daño me da decir eso, y l'expectativa d'independitzar-me és que estan en el horizonte lejos, saps? En plan, llavors és una puta merda, saps? Sí, sí. De fet, és que és molt casual, però l'Albert avui Xan-xan. Què ha fet? Xan-xan-xan-xan. s'ha preparat una secció. Quan jo sigui president. Explico el nom o el vols explicar tu? Explica Vale, tu, va. la meva secció, Òbviament. que ja heu sentit la intro, que és molt guai, es titula Quan jo sigui president. I per què es titula així? Perquè jo em vaig adonar fa molts anys de que en qualsevol conversa política de bar,
de barra de bar, ¿vale? Aquest és el context. Si tu dius, Probablement amb una mica d'alcohol. probablement amb una mica o molt d'alcohol, I tampoc, i tampoc, sí. O sigui, tu has de tenir un quinto a la mà, ¿vale? I la barra has d'estar així. ¿Vale? Si no, no I uns pots. callos. Bueno, Uno això és callo. opcional, però quinto i la mà així a la barra, ¿vale? I comences a parlar de política sense tenir ni puta idea, esport nacional, que com fem nosaltres, en realitat una miqueta. I... S'ha de dir. I vaig adonar-me que quan la cosa com que posava molt de to, si tu dius, quan jo sigui president i qualsevol bajanada, la gent calla, perquè pensa, sí, tu vas a ser presidente, tu fotràs, no sé què. I llavors és una bona eina per acabar discussions de política, dir quan jo sigui president. Llavors, un cop he explicat l'origen del meu nom, que és una mica xorrada, bueno, la secció d'avui està basada en el programa del diumenge dia 7, diumenge anterior a la gravació d'aquest programa, del 30 minuts. El veu veure algun? No. Alguna? No? Jo una part, Una però va part. ser lo de Viena, no? O sigui, sí que vaig llegir una miqueta sobre... Correcte, el programa es titula Un dret en venda, ¿vale? I el que fa és una mica relacionar la situació del lloguer a Barcelona i la comparar amb Viena, que, spoiler, no té res a veure, ¿vale? Llavors, molt heavy. jo per preparar-me aquesta secció vaig buscar la informació a la pàgina web de la Corpo, de TV3, i per posar-nos en situació, una mica el que deia abans l'Andrea, que jo, ella i molts joves, perquè, sí, amics, sóc jove i no toleraré que em digueu el contrari. Vale? D'aquí 3 anys tens 30. Tinc el carnet jove? 4. Bueno, 3 i mig. Tinc el carnet jove? Té 26, però a l'agost. Bueno. Tinc el carnet jove? Quan s'acaba el carnet jove? Tinc el Als carnet 30. jove? Ja està? Si tinc el carnet Sí, jove? però la T jove no pots utilitzar. Però jo no vull la T jove. Ah, no Però la té vull. la T casual, que també queda Bueno, va amb jove. moto. Tinc la, Sí, casual. la T motoritzada. Bueno, Bueno, va. Que sóc jove, vale? Contaminació. Doncs el que deia, que els joves en general, i jo en el meu nom, tinc la sensació de que independitzar-me pues, és una utopia, ¿vale? Sobretot, i bàsicament, per molts motius, ¿vale? Però un d'ells és el sou. Molts de nosaltres o no tenim feina, o tenim feina, però una feina tirant a precària de mitja jornada, que el sou és pues, insuficient per independitzar-me. Llavors, perquè us feu una idea del meu sou actual, jo no em podria pagar un pis de lloguer, vale, d'uns 90 metres quadrats al districte 7 de Sabadell, que el Miqui crec que sap quin és. És un barri de Pedralbes Sabadell 2. que... Sí, bueno, Pedralbes mal. Pedralbes... como Mario y Wario, pues Guarialbes. Bueno. ¿Vale? Huedralbes. Sí, pues un pis d'aquestes característiques en aquest lloc em costaria 674 euros mensuals. Vale? Això ho he vist a una pàgina web que es diu agenciahabitatge.gencat.cat, que és una pàgina que et diu una mica els barems i els criteris que tenen i t'ho calcula. Això és una pàgina web, després tu te'n vas al mercat real de l'habitatge i no serà així, té pinta que no serà així, ¿vale? I els pisos estan fets pols, bueno, en fi, Sí. lo típic. Llavors, això em fa de més quan llegeixes que els últims 5 anys el lloguer ha pujat un 44%. És que és una locura. Casi nada. O sigui, és molt salvatge. És que és quasi un 50%, és una barbaritat. És un pis fa 5 anys pagar 600 i ara pagar quasi 900 euros. És que és una obra. Vale? Llavors, per posar-ho més en comparativa encara, els sous, en general, han pujat un 6%. Vale? Si tenim el criteri de l'IPC, que és normalment com pugen els contractes anualment. Llavors, matemàtiques, vale? Matemàtiques, restes, àlgebra a tope. Si restem, ens dona que ara mateix és un 38% més difícil anar a viure de lloguer que fa 5 anys. Vale? Datos que dono jo aquí, objectius. I això el lloguer. Perquè una hipoteca, què? Com ho veieu? La hipoteca, No, què? clar, i la Mal, hipoteca mal. ja no és només que tu En fi, la hipoteca. tinguis un sou de 1.000 i pico i et donin la hipoteca, també és tenir aval. Clar, clar. O sigui, per exemple, els meus pares no em podrien avalar. Si no o sigui, tens feina fixa, Ja, totalment. no et donen... Bueno, clar, Bueno, no. ja va. I l'entrada. Aquí vaig. O sigui, com collons estalvies 30.000 euros, saps? Me l'invento. Com collons estalvies Sí, això? bueno, clar, 30.000. no se puede. Clar, compteu que
més o menys, una entrada, vale, d'un pis, normalet, no molt car, seria l'equivalent a 10 vegades el que em va costar la moto. Et va crec que costar són 3.000, per això. 4. Bueno, 40.000 euros, pues me da igual. Clar, Com collons estalviat? És que I una bueno, cosa... jo conec amics, i el Miqui també, que l'entrada són 60.000 euros, que, clar, bueno, perquè treballen les dues persones que s'independitzen, els pares els hi poden deixar els diners, Ja. Sí. però clar, un pensa en la situació pròpia, el sou que té, que els seus pares no és que vayan muy bollantes de diners, i clar, és que és impossible. Sí. I llavors, canviant, però mantenint-nos en el tema una miqueta, tema desnonaments, que és una dada que a mi em va deixar superfred, ¿vale? I és que 326.000 persones han estat desnonades, o sigui, les han fet fora de casa seva, entre 2008, quan va començar la crisi, i 2019. I això sense tenir les dades de l'any passat, de Espanya 2020. o a Catalunya? Catalunya. Catalunya. La Virge. És un 4%, ¿vale? Vaig fer la No, però, d'això, és un joder. 4%, que em sembla molt heavy, un moltíssim, 4%. Estem parlant d'una de cada 20 persones ha estat desnonada a Catalunya, més o menys. Quasi nada. Sí. Vale? I no sé, és que ja et dic, veient el documental em va semblar, bueno, el programa em va semblar molt heavy. I clar, després Però el problema són los ocupas, mi gente. los ocupes, violència és cremar els contenidors, no que et vingui la La poli et policia faci fora o de desocupa cops, els putos nazis de merda a fer-te fora. I bueno, jo... Em va agradar el programa, però saps la sensació Et aquesta posa que trist, dius... no? Sí, per una part em va posar molt trist la situació, i més quan t'ho comparaven amb Viena, que semblava un És que Viena... paraíso socialista. Sí, exacte. Vale? I joder, que Ja Viena és governa la Àustria... dreta, que és el més heavy. Clar, o sigui, molt heavy, vale? Això del paradigma de l'habitatge, però clar, és que és això, és dir... Em vaig quedar una mica trist per això, però també em va agradar molt els moviments veïnals que hi ha, com s'organitza la PAC del Raval, per exemple, que es fixa Bueno, bastant... també la PAC del Raval, però a part també el sindicat d'habitatge del Raval. Clar, exacte. O sigui, les organitzacions veïnals en general estaven molt bé. Sí. Llavors, en conclusió i per acabar la secció, quan jo sigui president, els desnonaments estaran abolits sota pena de gulag. Vale? O sigui, tu si vols desnonar algú, bueno, ho intentaràs, però després t'aniràs al gulag, a picar pedra. Què coi a Sibèria? A Terrassa, home. A Terrassa és que té nom de gulag. Sí. Ja, vale? Perdona, jo, de veritat que això serà com tirar piedras a mi tejado, però Sí. Sant Gulag del Burgès. Sí. Sant Gulag del Burgès. Totalment d'acord. Mira, doncs no t'ho discutiré. Pensava que anaves a dir alguna contra Sabadell, però això no t'ho No. Estava Sant ja a Gulag la del defensiva. Burgès. Sant Gulag del Burgès, Jo m'imagino El nom molt t'invita. fort com una brimo dolenta anant a desnonar gent i després una brimo de l'Albert que vagi en contra de l'altre brimo. La brimo. La Sí, Gruimo, sí, con vegada W. brimos i és un win-win. Però en lloc d'anar de En color plan, te fosc, desahucio la van de cabeza. colorins, Sí, saps? Es maten. Llavors, la meva reflexió final és que si podem tenir un sistema de salut públic, un sistema d'educació públic i bastant potent, sí que és veritat que ara mateix no hi ha recursos, però jo crec que com a sistema està ben plantejat, per què no podem tenir un parc immobiliari públic? Per què no podem fer que l'habitatge sigui un dret i no un valor de mercat? Perquè és un valor de mercat. Sí, puto ava. Però també, en plan, amb tema xifres, per exemple, el que a mi em va sortir també heavy va ser que a Viena, mentre que el parc públic crec que era com d'un 40 i pico %, Sí, no? era molt alt. Aquí és d'un 1,7. Bueno, és però que si és és que, vergonyós, mira, tio. aquí a Sabadell, 1,7. teníem una cosa que es deia Bimusa, ¿vale? Que eren pisos de protecció oficial. Sí, rotllo el Promusa, no? I tot això. Bé, imagino, sí, serà un del rotllo. Vale, què va passar? Que feien habitatges a Sabadell, de protecció oficial, Barberà, Badia, no sé si alguna ciutat més. Què va passar? El que passa sempre. Pelotazos, corrupció entre particulars, també històries, i ara s'ha quedat superaturat. Acabustos. Sí. Tu entres a la pàgina web de Bimusa i sí que hi ha coses públiques, però les coses públiques són una plaça de pàrquing. Ah, qué bien. Genial. Ja està. Para aparcar mi coche imaginario, porque Clar, tampoco clar. tengo dinero para comprarme un coche. Perquè Pots comparar amb... Sí. saps lo del preu de búsqueda? Pues posa de 0 a 50 euros. I dius, hòstia, que barat. Però clar, és que és una puta plaça de pàrquing. Ja. Pots comprar-te un patinet elèctric i aparcar-lo. Sí. Sí. I ja està, fins aquí estaria la secció... Molt bé. Ah, molt sí, bé. o sigui, Jo Interessant. obro un moment un meló abans d'acabar la I una la síndria, secció. per què no? I és que... Ai, no, perquè soc sindriòfoba. Sindriòfoba. Els meus respectes a la gent sindriòfoba. En fi, no, obro
En sèrio. Col·lectius ofesos pel Miqui avui. Hem de fer llista de col·lectius ofesos. El Miqui té una increïble. Després ho llegirem. Bueno, això. Volia tancar un moment la secció dient una cosa, i és que jo penso molt fort que tendim a una economia que es basarà en que nosaltres no podem tenir res com a propietat i tot ho haurem de llogar. Sí. Absolutament tot. Sí. Se está acabando la era de la propiedad personal. Que no privada, ojalá, personal. Que són... Podríem fer un programa només d'intentar que la gent entengui diferència entre propietat privada i persona. Pues no estaria mal. Però Perquè ni els del PCCC ho han entès. Joder. Però si no l'ha entendido tu tocayo... Tu calla de bigote. Bueno, va. Ens hem quedat una mica amb els ànims com... Què Jocs. passa? Ah, baixos. Que s'ha fet el bigot i l'Albert en honor al... És el Santín. És que Santín. no podem. Tenim... el Fitxa'm, fucking tio. Santín aquí. Fitxa'm. Has cridat molt. Santín. L'Albert vol fer el PCCCC de Sabadell. La scissió. Jo vull fer la scissió del Un altre! Uh! Bueno, Doncs bé, després de tot aquest tema tan dens, perquè a més és que hem estat parlant d'això, hem estat tenint el debat de les eleccions, ultradreta, bla bla bla, per així fer com un corte en aquesta profunditat i intensitat dura, el Miquel ens oferirà un poema escrit per ell mateix. Avui he volgut ofendre un altre col·lectiu. però consideres que és tanta gent per dir-li col·lectiu? Tio? Bueno, aviam. Faré un poema sobre el PDeCAT i és crec que va guanyar com a 3 o 4 municipis. O sigui, clar, vull dir, potser és un col·lectiu important a certs municipis. Col·lectiu minoritari. Però col·lectiu. Però col·lectiu, Al no. final. I bueno, diguem que no sé si veurà els stories, però bueno, els vaig fer jo els stories Sí, aquells. sí, es van veure. I vam celebrar fortament que el PDeCAT fos extraparlamentari. Sí. Perquè és com... O sigui, és com si Junts ja a vegades és rancio, pues els més rancios van dir, hòstia, pues S'han anem a juntat. fer una altra cosa més rancia. Així que, bueno, començo aquesta oda a aquest partit que tenim. Tothom Fem silenci. Ara l'Albert posarà una musiquilla així profunda. Sí. Posa una entonació maca, eh? Sí. Estimada Àngels Chacón, te has comido un mojón. De Junts per Cat volia ser aïllada i has quedat desnonada. Els pijos de l'Upper Diagonal us heu cardat una hòstia monumental. Perquè necessitàveu un 3% de vots i us heu menjat els mocs. Te'n vas amb en Mas dormint a una cama supletòria a la paperera de la història. Temies que la CUP t'ocupés la casa i has acabat a la rasa. Tros d'asa. Miqui, guanyador del certamen de Sant Jordi 2021. Premi Gaudí. No, Premi Gaudí. Jocs o- Florals, top Sí, aquí. Jocs Florals. Bravo, bravíssim. Just el moment en què pensava que havia acabat i fa... Tros d'asa. Sí, sí. Increïble. Bueno, Amb vale, jo crec Olivalo. que ha aconseguit trencar la intensitat, eh? Però És que hi ha crec intervencions. El mòbil? Sí, intervencions. Sí, I hi ha intervencions. Intervencions quirúrgiques. És que Parlem, hi ha estic intervencions. viciada d'anatomia de grell, llavors, clar. Vale. Sí? Vinga. Vale, què opineu? Hem aconseguit no trencar com tot el clima més dens, tal, Sí, sí. sí? Ok, vale. Igualment no deixeu de pensar-ne, que us serveixi per reflexionar la secció de l'Albert. I la meva secció és sobre un tema també seriot, però és bastant divertit el que farem per enfocar-ho. Llavors es dirà, o sigui, us anuncio ja el nom de la meva secció i serà Collons com plou. Collons com plou. Secció patrocinada per Tomàs Molina. Per què? Tampoc ho sé gaire. O sigui, ho he decidit quan he arribat aquí perquè no tenia ni puta idea, havia pensat molt... Tota la nit, de fet, no vaig poder dormir en bastanta part perquè no se m'acudia un nom suficientment bo. I es diu Collons com plou perquè es veu que jo de petita un dia no tenia ni puta idea de per què aquesta frase, però vaig sortir a l'habitació,
vaig mirar tota sèrie amb uns pares i mon germà i els hi vaig dir collons com plou. No plovia, No plovia i ningú sap d'on coll ho vaig treure, però es van hartar, com és obvi, així que m'ha semblat com bastant representatiu de lo random que podran ser les meves seccions. I aquesta secció, precisament, parla sobre el tema de la llengua catalana. Llavors, us proposo, seran com 2 jocs i un tercer que seran propostes que encara no us desvelaré, però ja us ho diré. Llavors, per evidenciar les vostres mancances cognitives, vale? Començarem per un joc de traducció ràpida al castellà. Potser us sonarà, de fet, he tret la idea de Twitter, vale? Perquè com podeu entendre, la meva capacitat creativa contextualment No som tan originals. és nul·la. No, jo ho seria, però el que passa és que el sistema m'emputxa a ser una ameba. Ja. M'empeny. A ser una ameba. Comencem. Comencem. És que, a més que l'afegim jo... Bueno, en fi, negativitat a part. I jo us diré una paraula, vale? En català. I vosaltres immediatament l'haureu de traduir al castellà. Vale? Així Quins que jo, nervis. la cosa és, no aixequeu la mà ni Ho penseu, diem, no, així, no, surti, pa. bum, ho llanceu. Vale. Apropeu-vos una mica al micro, no tant com el Miqui l'altre dia, sisplau. Bueno, jo, en general, si estem així, s'escolta Així bé. s'escolta Sí, bé. sí, No cal... s'escolta bé. No, 20 centímetres. I fem s'escolta punts, bé. fem Estem punts. preparades. Fem punts, va, va. Una Jo competició. comptaré. Tu comptes. Vale. Vaig suspendre les matemàtiques durant tot el Bueno, curs de tens un l'ESO. boli, pots apuntar en plan... Clar, pots fer... Saps? Fas 4 ratlles i la cinquena així. Claro. Vale. És bona Rotllo, com tècnica. comptar els dies a la presó, saps? Miqui, Andrea, Sí. vinga, Vale. empezamos, eh? Va. Vale. Vinga. Estic nerviosa, estic nerviosa. Recordatori pels nostres oients, vosaltres també ho podeu fer. Jo diré una paraula en català i ràpidament, en veu alta, la traduïu al castellà. Sí? Vale. Bueno, no sé per què dic vale. Tothom callat i callada. Julibert. Ai, Perejil! Perejil. Jo. Sí. Ha guanyat l'Andrea. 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 Uau. Calaix. Cajón! Els 3. Es dic cajó. Cajón, no. Cajón. Els tres ho teniu. No Vale. Uf, quins nervis, tio. Desenvolupament. Desarrollo! Bien. Pèsols. Guisantes! Ui, Andrea, ets boníssima. És que sóc superbilingüe, Te'n vas, tio. m'estàs fotent en l'aire la meva secció. Sí, no, però ja veuràs, després al revés ja veurem, ja. He No, antes pues presos també, i ha sido payaso. como que... Ja m'ho diràs, ja. Ja t'ho diré. Tarannà. Talante. Sí! És que no ho sé. Albert! Hòstia, Vamos! uau. No sé com van, però... Era teva aquesta? No, Una altra t'ho juro, idea? t'ho juro que no, t'ho juro Districte que no. 7 Power. Hombre... El que vas una altra idea no vale. És que ahir vaig escoltar la paraula talante veient aquí. Ah, Pero Tarannà és talante? Sí. Buah, es que descubriendo nuevas cosas, vale. Paràgraf. Para, no ho sé mai. No ho sé mai. Arranca! No sé ni com és en castellà ni en català, és que no ho sé. Ho he de buscar sempre al Google. En castellà com és? Párrafo Párrafo. i en català paràgraf. Paràgraf? Paràgraf i pàrrafo. No. Párrafo, paràgraf. Paràgrafo no existeix. Ja. Sí, ho diu Buah, és quasi que tots. mai ho sé això. Doncs ja ho tens. Vale. Bueno, que se m'oblidarà, saps? Vull dir, ho seguiré buscant. Cigrons. Però apunta Garbanzos! Sí. Ho anava a dir Ja guisant. t'ho he apuntat? Anava a dir guisantes, És que no ha avisat, eh? No. Home, clar que no, és que... Bueno, he perdut. L'Andrea té punt, oi, de Garbanzos? Sí. No m'has Sí. apuntat al punt. Miqui, quin punt has fet tu? Ho hem fet tots alhora. Joder, párrafo. Ah, ho has dit Ah, tu? ho has dit tu? Sí, ho acaba dient, Perquè l'Andrea ha començat... Vale. Una Un cotxe sense motora. bateria. Un cotxe sense He bateria. perdut un... Farigola. Com? Farigola. Ja, no sé! Tomillo! Sí! Wait. Tomillo és farigola? Sí. Albert, 3 Miqui, 3 Andrea. Sí. Vale. Faristol. Atril. Hola. Albert! Jo em sé les xungues, tio. Les bases... Quina ràbia, increïble. No l'ha dit ell, què? No l'he dit. Setrill. Aceitillera. Lo del aceite, tío. Hòstia. No, Sadril. és aceitera. ¿Aceitera? Sí. M'està equivocant. Gràcies, papa, per dir-m'ho malament. Aceitillera. Al meu pare li diu aceitillera. Papa, cabrón. Cetrillo. Setrillo. Faristolo. No, Però a casa meva no tenim nom, és Ara, la cosa Albert, amb l'aceite, saps? hauràs de fer un... Perquè aquesta sí que és teva. Ah, Vale. vetado. Carmanyola. ¡Tupper! ¡No! Sandwichera, ¿no? Puc dir-ho? Hola, tio, no, cállate, no, No. Ets Hola, Carmanyola és... Sandwichera, di. Sí, i tàpers. Tàpers. Jo vaig a sandwichera al cul. Tio, que la meva... Que no sé on... Si no la sabeu, la dic jo. Va, començo. Començo per... F.
Parece. FF. Sí, FF. Buah, ni puta Cuando idea. estás muerto estás... Fiambrera! Sí! Hòstia puta, tio. Era un tàper de la vida. Vale, he de dir que ha guanyat l'Andrea. En aquesta part. M'ajuda, Sí. però bueno. Sí, vale, però bueno, guanya. Ai, mira-lo, que competitivo. Clar. Bueno, la Estàs veritat és que nerviosa, m'ho jo? esperava molt pitjor. I de fet ho tinc apuntat, eh? He posat d'acord. La veritat és que m'ho esperava molt pitjor. Perquè sabia que seria millor del que m'esperava. No era fàcil. No era Vale, fàcil, per Vale. Vale, però ara ve l'hora de la veritat. I aquesta és la part més trista de l'assumpte, en la que jo us diré paraules que tenim normalment dites en castellà, que normalment diem en castellà nosaltres, però que tenim la paraula en català, simplement hem decidit abandonar-la a la sort d'aquesta Aquesta vida segur tan que no en cruel. sé ni una, jo. Té pinta. Llavors, sí, aquí tenia Fabra. apuntat una frase. Preservem la llengua, collons! Vale. Pompeu Fabra i Començarem. Tothom preparat? Sí. Sí. Perquè aquesta és la part Uf. forta de l'assumpte, eh? Vale. Pistacho. Fas tu. D'Albert. Era meva, però... Conta-li a l'Andrea. Era teva? No, Conta-li a és que l'Andrea. no val, saps? I És compta teva. l'Andrea, no? Sí, conta-li, conta-li. Llavors, És que ho he dit sense pensar que era la meva, t'ho juro. Normal. Mirilla. Això té una Hòstia. paraula. Bisó, Aquesta l'has dit tu. Bisonte. Bisor, no, com... No ho sé, sí, no ho sé. Em declaro... Hòstia, mirilla, tio, clar, mirilla. La veureu? Sí. Sí. Espiell. Com? Hòstia puta. Espiell. Bueno, té sentit perquè en català... Espiar. Però espies. en català antic, mirall no era espill. Sí. Al Sí. tirar-lo blanc ho deien, lo Sí, d'espill. sí. I a Pues València és també ho espiell, diuen. vale? Hòstia, vale. Posaré una estrelleta perquè després us les mireu i us les quedeu al cap. Sí, bueno. Espill. Vale. Hòstia. Vale. Quiniela. Travessa. Miquel! La havia... Boníssima! Aquesta l'Albert la Aquesta podria era- haver encertat també. És que la... És que la vaig dir jo. De fet, haig de dir que l'Albert i jo moltes vegades parlant per WhatsApp diem si hem fet la travessa. O sigui, l'Albert i jo aquesta ja la diem bé. Jo aquesta paraula la vaig descobrir per l'Albert, si no de què, saps? Sí, l'Albert em va dir la de quiniela. I em va costar veure que era travessa. Mm. Aquesta crec que tampoc la sabreu. Bueno, Novetada. Novillada o algo així. No, hòstia. No ho sé. Fer les novetades. mira això que és ho un fan castellanisme fort, a les pel·lis americanes. Ja, però tu no ho veus en català, les pel·lis doblades normalment. No, American Pie crec que ningú l'hem vist en català. En català. Seria molt raro. Vaig a follar-me aquest pastís. La poma. Vaig a quedar-me aquest. No la sé jo. Vale. Hola, tia. És quintada. Com? La Virgen. Quintada. Quintada com quinto? Quintada. És quintada. És Tipo, que- anem a fer les Pues ni quintades idea. de la universitat. Hòstia, doncs No ni ho he idea. utilitzat mai. No, jo tampoc. Jo tampoc. Moltes d'aquestes les he descobert en el joc. Joder. Vale. Sacudir o sacudir. Sacsejar. Expulsar. Expulsar. Expulsar és expulsar. Sacsejar. Sacsejar no està Sacudir el ben dit? mantel, no, seria expulsar Expulsar el el mantel. mantel. Saps? Vale. Satgejar. Però satgejar és com més... No sé, és diferent, No, no? sacsejar és diferent, és punt. Sí, és com... Zarandear. Seria més zarandear, no? Exactament. En Saps? castellà? Expulso l'Andrea. Sí. Vale, vale. Sí, sí, sí. Barrejat, no sacsejat. Que Això és el que diu James el Bond. No és. Miquel, Mezclado, no no és. agitado. Sí, no? Mezclado, no agitado. Clar, Sí. pues això. Vale. Cucaratxa. Cuca. No, espera. No. Té un nom, té un nom. Sí, Bueno, tu, òbviament bé, té un Andrea, nom. Andrea, tu pots. A més, aquesta jo pensava que la sabríeu, eh? Hola, sí, Eh. em sona molt, però no... Buah, és que ho sé, però no me'n recordo. Bitxo. Bitxo de Sí. terra. Buah, és que ho diràs i diré sí, però Sí. no, és que no... Sí, no, dígala, Fortament, dígala. però- Dígala. Sí? Sí. Pere Aragon, no, és conya. Presidente! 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 Vale, va. Els timpans de la gent... Sí, han bueno, muerto. això s'afluixa, no passa res. Ah, vale. Panerola. Com? Hòstia, Com? sí, Panerola. panerola. Hòstia, és Panerola, veritat. tio. És Aquesta paraula és que diu el meu utilitzada. tiet, segur. Sí, sí. Sí, Sí, però a mi em dius panerola i m'imagino una cosa maca, no un puto... Sí, T'imagines perquè és com- bonic. És que en català tenim paraules molt maques, però... I de fet, Que poden ser desagradables com... Clar, és una que sembla, panerola. jo que sé, com un... Una carícia. saltamontes, saps? Vols que et Però faci paneroles? Sí, A mi em sona a carícia, deixa'm fer-te tio. una panerola. Bueno, no, això sona més a pajote, no? Sí, sí. Qui vol una panerola? Matadero. Escorxador. Bé, Aquesta la vaig dir jo. aquí... A Sabadell també hi ha una plaça que és plaça de l'Escorxador, que és on està la universitat. Aquesta és la dada. És veritat. Bona dada.
Vale. Empotrar. Hòstia. Uau. Encastar. Sí, Ostres, molt bé, Miqui. és encastar. Molt bé. Perfecte. Ho has utilitzat algun cop? Clar, a vegades pues, un armari Un armari empotrat, encastat. tancat a les armari encastat. Encastat, Sí. és veritat. Uah, és que no ho he escoltat mai, Polilla. Hòstia. Polilla. És que hi ha molts insectes, Aquesta... Sí, és veritat. Bueno, el segon insecte, però és igual. Segur que té un nom cookie, però... Un nom que... És que no ho sé, No, no tant aquest, No? Vale, pues... Arna. Com? Arna. Hòstia, sí, tio, és que... Una arna. Aquesta sí que és... O sigui, jo Pararola i Arna les havia escoltat. Sí, Anava jo també, gent, però... És que no... Jo no. Vale, ara per mi venen com les més xules, d'acord? El gran dictador. Vale, perquè he fet aquestes, o sigui, les tres que venen ara són... Dues les vaig descobrir en un llibre i vaig al·lucinar de dir, aquestes no les utilitzem per res. I una altra que la vaig veure per Twitter també i em va semblar cookie, que és un patatús. Quan algú li dona un patatús o un hari, un arrechusque, apechusque. Sí. La rosca. En català, com serà? Un bajío. Al meu barri diem un bajío. Un all al cor. No, això no. No, una al cor és com No un... és el mateix. No ho sé. Vale, és un tropell, Un tropell. un treball, tipus he tingut un treball, o un batistot. Què? Com? Repeteix? Batiquer? Tropell, Sí, treball sí. o batistot. Batistot. Un Batistot. batistot, tipus... Vaig veure les Bueno. notes de la uni i em va donar un batistot. Buah. Té nom de jugador de Pues un futbol. hari és un batistot. Brasileño. Vaig veure la nota del treball i em va donar un Batistot. treball. Treball. Clar, exacte. És que no t'estàs escoltant perquè estava pensant en una altra cosa. O sigui, he intentat que Estava fessis una pensant- rima no, amb però la no paraula era- que has dit. Perdó, perquè és que estava pensant en De plan... Todo mal, todo mal. Que hi havia també la paraula de... Pues que no, pitot és en castellà. Pitote. també. Però pitote és com... Un jaleo. També és un jaleo. Sí, No és en castellà. jaleo. Vale, les dues últimes i són xules aquestes. Cutre. Vinga, Cutre. muéstrenme. Hòstia. Sempre dic cutre, tio. Clar, què diríeu, Si no fos cutre en Hòstia. català? Tenim una paraula ben maca. Sentir-ho. És que segur que me l'ha dit la meva iaia, tio. Pel teu tiet. sea, segur. O el meu és- tiet, segur. És abandonada. Està abandonada aquesta? No ho sé. És xaró. Com? Xaró. Xaró. Ni Per puta exemple, idea. aquest bar on vam anar és molt xaró. És una cosa així com... Sí. Pues de un poco de mala muerte, no? Xaro, que és X-A-R-O. Sí, Xaró. sí, sí. Hòstia. Què rius, tu? Xaró, a mi Perquè he m'agrada. pensat una broma molt idiota i no la diré. A veure, per què no? Va, pots Perquè dir. he pensat, en comptes de Torre Baró, Torre Xaró. Està bé. Està Ah. bé, perquè Està bé. no és cutre. Per això. És xaró, perdó, sí. sí. Xaró, Xaró. Parlant Accent- de accent després, tancat? classisme. Accent tancat? No, tio. No, serà bo. Torre Baró. Serà accent obert o tancat? Serà Laura, què? obert o tancat? Tancat, no? El què? Tancat. Tancat. Com petó. Sí, Clar, petó, clar, però està. Exacte, sí, sí, sí. I xatarra. Ah, Morralla. Parralla. Ferralla, ah, és veritat. Eh, Morralla. Xatarra de dinerillo, Ah, Tipus vostre tinc xatarrillo. el suelto. Calés. No, bueno, calés és diners en... Sí, calés és Que, però diners. calés no és xatarra. Però calés pot ser molts calés i Exacte. no és... Ostres, no ho sé ara. És xavalla. Xavalla. Aquesta Tinc no he xavalla a les butxaques. escoltat en mi vida, tia. Tampoc. No he escoltat mai. Doncs ja sabeu, Aquestes jo crec que són paraules que hauríem de començar a utilitzar en el nostre vocabulari del dia a dia. I parlant d'utilitzar el nostre vocabulari del dia a dia, jo sé que ens passem tots el puto dia insultant. És clar. obvi i cagant-nos en tot el que Déu ha parit en aquest... Inclús insultant, però de manera amorosa. en Clar. plan, Ai, que gilipollas eres. Sí, exacte. Doncs en comptes de dir, és que no és gilipolles, o sigui, realment gilipolles. Quin puto... O sigui, no té Sí, sí. significat, no té un sentit dir gilipolles. Ja. Que tires la polla gili. No té significat, No, no té té... sentit. Vale, Però he de jo dir que sé té l'origen força, d'aquesta paraula. Jo defensaré Sí? la paraula Sí, gilipolles. bàsicament és que, o sigui, com fa molts segles, Polles pinta. era com un grup de noies i hi havia un tio a Madrid que es deia Gili. Gil Ah, i anava amb un grup de noies i el tio que pues, suposo que seria un gilipolles. Llavors, pues, Gil i sus polles, Gil i polles.
I s'ha quedat així. Però això és real. L'elf. Realíssim. És bastant bo, Sí. Gil i sus polles. Hòstia, és que m'imagino com a 4 polles que... Vull dir, a mi m'han arribat... O sigui, a mi m'ha dit gent de que gilipolles és com rotllo sexista perquè és com... No sé, que tenia com a veure la prostitució, però no, bàsicament era un tio que es deia Gil I ara vam... i era I un grup de noies que es deia polles. Clar, Que també un grup... No, no, Clar, perquè vull a dir, les el nom és noies curiós. Tu quan se'ls deia insultes polles, gilipolles... eh? Ah, se'ls Sí, deia no polles. és que aquelles noies tinguessin el mote de polles, és que a les noies se'ls deia polles. Ah, sí? Sí. En plan, una Sí. polla. Sí, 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 Mira una esos chica. polluelos, pues esas, o esas polluelas, pues esas Sí, pollas. Clar. sí, suposo que vindria Saps? d'això. Sí, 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 no, segur. El que passa és que és el que et dic tu, nosaltres perquè sabem el que és el significat i per això ens ofèn. Ara, tu ara no ho has sentit en ta vida i algú et diu gilipolles i fas... Sona Si fort. t'està dient alguna cosa maco? No ho saps. Jo crec que no, perquè té el so J, o sigui, el G. Que és molt violent, és aquest so en violent, castellà. sí. Sí, però sabeu què vull dir, no? Collons, no em tireu la secció pel terra. Vale. En fi, Sí, Laura, sí. el que volia jo era reivindicar insults perquè els insults són la marca de les nostres llengües. De tota llengua, és el puto insult és una marca. De fet, quan parleu amb algú de, jo què sé, grec, li pregunteu, com se dice hijo de puta en tu idioma, perquè tu vols aprendre? Doncs jo crec que en català també hauríem de Pots reivindicar dir els hijo de insults. puta en grec perquè ens ho va ensenyar el Pau aquest. Sí, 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 per això... Com és, per hijo això de dic. puta en grec? Ara vull saber. No, no ho sabem. Garimera o algo així. Sí, garimera. O algo- Garimera. algo així. O garimera Vale, vale. o algo així raro. I com era en italià? Fic. Fillo de put. No, fillo de put. Colloni o algo Fic de així, no? putana. Ah, gilipolles era testo di merda, que és cabeza Testo de di merda. merda. És Testo bona. di És merda. O cazzo. No veieu? O sigui, ells tenen un testo de merda, és que tens el cap de merda, ja està, és gràfic. Sí. Se't dona el de... O cazzo era com... Doncs, aquí, per exemple, tinc apuntades alguns insults per blasfemar juntes, d'acord? Vale. Que tenen, jo crec que tenen molta més força que els que utilitzem normalment. Començarem per exemple, brètol. Brètol? Tinc molts apuntats, així que vaig tirant, Borinot. A mi borinot Borinot és més fort. m'encanta. Aquest ja és més fort. Borinot. A més ho dius com... A mi em recorda el Doraemon. Borinot no sé, és com, el com Shin-chan, sí, sí. allò que dius... És una cançó de Manel, saps? Borinot. En plan, segur que en alguna cançó de Manel diuen borinot. Però és que no hi ha un ocell que es diu borinot. Sí, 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 em sona que hi ha un... Un borinot no és sé. com, que és... com una mosca, un mosquit... o sí no? algo així. Oi, borinot, és un borinot, és allò de les abelles. Un abejorro. Clar, un abejorro. Ah? No ho sabíeu? Sí, em sonava, saps? Però no li ficava I com això és car. pitjor del que Co passa. cosa que vola. Borinot, cosa que vola. Ja És està. borinot, exacte. Vale. També tenim beneit. Dropo. És molt de iaia, tio. Uah, dropo, aquest m'encanta. Dropo és com inútil. Dropo m'encanta. No? O vago. Ai, vago. Sí, ets un dropo, Gandul. sí, un Sí, vago. com que no serveixes, no? Sí, Sí. no vas pa mal. Aquest m'agrada molt, Un dropo. Dropo és bastant bo, també. Sí. Vale, aquest és el meu prefer de tots els temps. Ojo. Jo l'utilitzo, aquest, de fet. Tros de quòniam. Tros de quòniam. Tros de quòniam. Aquest li vaig ensenyar... De fet, ara no puc perquè em passaria molta estona buscant-ho, però tinc un puto àudio d'un rus dient tros de quòniam, que me'l vaig trobar per Omegle i li vaig dir... Sí, Omegle. I s'escolta el tio fent tros de quòniam, però en plan molt així, Aquest per mi l'hauríem de recuperar molt fort. Sí. Babau. Babau. Sabeu quin és el femení de babau? Això és supercuriós. Com? Babaia. Baballa. Baballa. Vaja. Com Té papaya. nom de Baballa. crema. Bavaria. Bavaria. Un poquito por ahí. Malària. F. Sòmines. Sòmines Sòmines. també. Sòmines és... No he és- escoltat mai, No? Sabina. Aquest No? sí. És com que estàs molt dispers, no? Sòmines o no? Suar. De fet, ara m'acabes de pillar. Somiatruites. No, aquest és Somiatruites. clar, aquest és somiatruites. Sòmines jo crec que és com encantat, mancat d'agilitat mental. Així, vaig llegir això. Mancat Com d'agilitat era la mental. paraula? Empanao. Sòmines. Com? Sòmines. Sòmines. Sí. També ninot Ninot. i tros de ruc. Ninot també s'ho té... Tros jo d'ase, l'he vist també. molt. Ninot Jo he és com- sentit... Sí, Ninot Tros d'ase. és com el que diuen les màfies de quan van a matar algú, que és dejarle muñeco. Potser és relacionat. Ah, sí? Li podem preguntar a algú de la Está màfia. haciendo... Está tergiversando. Bueno, Está en plan rotllo- conjeturas, no, Ah. no es... Clar, clar. Jo, lo de tros de ruc no ho he escoltat, tros d'ase sí, d'ase i sí. ruc a seques. Vale, és que saps el que passa? Jo també per aquesta secció vaig preguntar a un amic meu que és de poble, de fet vaig a fer un shout-out, també tenen un podcast, de fet vaig ser sincera, no me l'he escoltat, dubto que ell també s'escolti aquest, però bueno, així ens recolzem entre La periodistes. bona promo? Es diu, bueno, és el senyor de la Parra, viu a Sant Martí Sarroca, saludos cap a Sant Martí Sarroca, i ell Això, em va en dir, quina comarca està, això? està al Penedès. A lo baix.
Ai, no va m'ho feu dir pillar. que el Bernat em mata. Ho fotem Ara en crec off. que el Bernat no em rebenti, sisplau. Bé, el cas Bernardo. és que em va fer aportacions perquè ell és això, viu en un poble que és petit, tal, i allà tenen, de fet, com insults que a mi em va dir, li vaig dir, hòstia, però això a mi no m'ofèn. I va dir, clar, però sigues de poble i has fet la comunió i aquestes merdes t'ofendran, vale? I per exemple em va dir coses com empaitavisbes. Uf. Normalment és al revés. Ja. Bisbe empaitat. Però sí, Well. O amb bisbe que empaita. Exacte. Sí, sí. Menors. Doncs ell, clar, a mi m'ha dit empaitavisbes i li dic, hòstia, però això no és... tampoc és alguna cosa així, diu, però va ser un poble. Diu que jo he fet la comunió i tot, i La comunió. La comunió. Esgarrapa Cristus i mastega ciris. Però que religiós tot, no? Sí, tia, aquests tres els he posat aportacions. Sí. O mastegar ciris. O sigui, m'he imaginat literalment una persona mastegant un ciri i és graciós. És el que t'has d'imaginar, sí, exacte. Doncs serien aquests, llavors, jo us catòlico. animo a que agafeu alguns, vale? D'acord? Jo què sé, tros de quòniam, borinot el podeu agafar, babau... Dropo. Jo és que és el que més m'agrada. Tros d'asa, brètol... Podeu agafar aquestes cosetes i anar-les utilitzant. Aneu insultant a la gent. Pablo Hasél és un Missatge subliminal brètol. i que li vagi quedant. Un purinot. Un borinot. Fins aquí la meva Pues secció. hasta aquí. Realment. Molta pena. Llavors ara hem de... Finalitzar, Rendir no? homenatge no? al més gran. La nostra existència. Bueno, abans de res, que no ho hem dit al principi, que què? gràcies per l'acollida del primer programa. Això va, ara, això va. Si heu arribat fins aquí, Gràcies. sou uns màquines. Uns maquinotes. No uns dropos. Genial. No, sou antidropos. Antidropos i anti... Com era? Menjaciris? Feixistes. Podem dir que els feixistes són uns menjaciris? Això. No, mastegues, sí. Mastegar Menjaciris, això. No te'l menges, el mastegues. Aviam. Això, bueno, bàsicament sí, moltes gràcies per l'acollida. De fet, hem rebut comentaris de gent que ens han ajudat molt, ens han com agradat molt, no sé, ens ha agradat, la veritat. I l'únic que sí que us demanem és que compartiu, capullos i capolles. Perdó, mastegaciris. Compartiu el nostre contingut a les vostres xarxes socials amb els vostres col·legues. Feu spam. Quan aneu a fer botellots... No voleu veure la Laura enfadada. No voleu. Si no ho feu, Exacte. És que tu no ho has escoltat perquè no portes auriculars, però ha sonat molt. ha sonat molt fort. Ha sonat molt fort. No volia ser tan agressiva, de fet. Però ho seré si no compartiu. Farem un tancament amb una frase perquè us aneu a dormir calentets al llit. La frase random. La cerámica de Talavera no es cosa menor. Dicho de otra manera, es cosa mayor. Fins Puta al pròxim Espanya. programa. Què has dit? Puta Espanya.